Hola, amics i amigues, al món de l'esport. Soc el Canet de Mar, el nostre ciutadans d'aquest poble. Tot això és cobrir les imatges que sempre d'explicacions de la ràdio, de nostra comunicació. És important la base de ser un bon projecte a nivell cultural, a nivell esportiu, perquè tot això és la vida de l'esport, la vida d'un club, la vida de les entitats esportives, i cada vegada que jo faig entrevistes es dona goig per fer aquestes entrevistes. Tot això és la vida del món, d'un equip, d'un món que es diu Canet Futbol Sala 82. Avui, el dia de demà, des de 1982, el Club de Futbol Sala, que està fundat des de 1982. Aquests anys que ell és i sempre que ha sigut el nostre equip, el nostre poeta del club. La base de tot no és cobrir, és anar a veure els partits que juguen a nivell del planter com el sènior i femení. Tot això és la base de ser i estar, destacar bé els nostres equips. Tu t'agradaria anar? Vine a veure els nostres equips, a tot el planter, la base, els nostres club. Te dirà moltes gràcies per venir, per visitar els nostres i veure el teu equip preferit. La paraula és molt important. Si vols sentir el meu programa, ja saps, l'entrevista d'Enric Cabrera sempre tindreu per YouTube, per Instagram, pel meu blog, per Meta i per més i més pàgines web. Els anys passen pitant, el temps corre molt aviat. El veure un equip és tot això. Si t'agrada l'emoció o vols sentir, parlar, explicar com juga, com veus a l'equip, pots anar a veure el pavelló municipal d'esports de Canet de Mar. Vine a veure els nostres equips, totes les categories, tot. És molt senzill. T'agradaria ser soci? Passa't al pavelló. Vols sentir els nostres paraules dient guanyem aquest equip, marcarem molts gols, defensarem ala, porter, mig, defensa, extrem. Tot això és el món del futbol sala, el món equilibri d'esport, el teu equip preferit, el teu. Vine i veuràs. La ràdio és sempre la comunicació i sempre veureu les categories que jo sempre que convido als diferents equips. El Canet Futbol Sala, els jugadors, els entrenadors, el teu afició. M'agradaria, te vols sentir? Escolta'm per Instagram, per YouTube, per Meta i més pàgines web. I l'última coses que diré. Felicito tot el meu cor
al sènior, als nostres equips. Ahir va jugar i va fer història, dia a dia, cada partit, aquest equilibri gran, esportiu, l'emoció, concentrat del partit, hasta que ve, perquè tu t'agradaria el sènior, segona B nacional espanyola, que tu t'agradaria que guanyi tots els partits. Que sí t'agradaria que guanyi. Vine al pavelló i veuràs aquest gran planter, aquest gran sènior, aquest gran femení, la il·lusió que tenen totes les categories. Bueno, ja acabem les bones informacions i ara explico una cosa. Canet és un poble preciós. Canet falta molta i molta teca per tenir un bon camí. El camí és defensar i per al futur és un nou pavelló municipal. Bueno, que jo sempre explico que les meves entrevistes, com a diferents entrevistes que jo, el meu cor, la meva afició, la meva ganes de fer aquest equilibri, aquest moment, aquesta història, el teu camí, el teu futur. La il·lusió que fas i que poses cada entrenament, dilluns i divendres, cada partit de lliga, dissabte i diumenge. Tot això és l'equilibri de fer un bon camí, un bon meta, una bona il·lusió. Sé i sempre tindrem el sabor, aquest equilibri per destacar de cada partit, que sigui 20 milions, que sigui 25, que sigui 15. Tot això és l'equilibri de fer un bon equip i fer una bona afició. I sempre al Canet Futbol Sala hem tingut aquesta afició, perquè l'afició és important i un nou pavelló municipal és molt important de la vida, de l'equilibri de diferents clubs esportius, com el Futbol Sala, com el Club Bàsquet Canet, perquè convé fer un nou pavelló municipal per tenir aquest sabor, aquesta ganes, aquesta bellesa que juga en aquest equilibri esportiu. Tot això és la fase de fer un bon afició, fer un bon pavelló municipal, que espero que facin ja les obres, la zona industrial que aniria. Espero aquest equilibri, sisplau, fem el pavelló, lluitem pel pavelló, perquè el pavelló que estem ara s'ha tornat petit i és molt vellet. I això convé tenir un bon maquinària, un bon projecte, un bon sentit i un bon ganes per fer el pavelló. Que espero aquestes ganes, que sempre que portem, que estiguin ja fets. El Futbol Sala és el Club Bàsquet Canet són dos clubs èlits que tenen dret per tenir un pavelló municipal nou de clínica, nou projecte, nou per al futur d'aquest nou pavelló.
que espero que comencin les obres ja, perquè el Canet és maestro. Canet de Mar és maestro. Per al futur de Canet és molt important. Per l'equilibri de Canet és autèntic. La mora és Canet. Esport és Canet. La cultura és Canet. L'esport és Canet. I tot això és el nostre Canet. Per al futur, per al demà i per sempre, ja que comencin les obres. Que l'esperi 2023, que comencin ja. Perquè comencin ja, perquè estarà més ràpid fet el pavelló. La il·lusió que seria autèntica és molt important. Que comencin ja les obres. Els terrenys ja són. Falta les obres. I moltes gràcies a tots i a totes. Felicitats al Canet Futbol Sala de 82, avui i sempre que juguem meravellosament i el sènior és estupendo. Un equilibri molt important, una concentració al partit autèntic. És molt maco per fer grans partits i és molt interessant per a parlar com tots. L'entrevistes d'Enric Cabrera, escolteu-me, sisplau, és important al nivell del nostre equilibri esportiu, els nostres jugadors del futur i els nostres moments d'ara mateix, aquesta temporada 2022-2023 és important l'equilibri de cada partit. L'emoció és si tu fas bon partit, serà i sempre sortirà bé i guanyem sempre. Gràcies a tots i a totes. Fins a la propera setmana. Escolta l'entrevista. Escolta l'emoció, escolta els nostres colors del futbol sala 82, el nostre Canet, el nostre equilibri, la nostra afició a la grada verda, els nostres socis i sòcies del nostre club, les mirades, la somriure que fan els nostres jugadors de cada partit, de cada emoció, explicant l'entrenador, tàctica, joc, mig, el porter, ala, tot això és molt important. El futur és nou pavelló, el futur és tenir una nova instal·lació esportiva, zona industrial, que espero que comenci ja les obres. Gràcies a tots, fins a la propera setmaneta. Serien les entrevistes, ja seran realitat. Moltes gràcies. Sí, tenim la segona això i bueno, estem explicant el dia com va el Canet de temporada, com a Benecha, són dos entrenadors que destaquen molt bé. El sènior que estava explicant, que tècnicament que ha passat d'alguna d'això, i ara estàvem explicant el sènior. Sí, la senyora, la verdad que estem a segona B nacional espanyola, com hem dit, és una categoria complicada
però bueno, intentarem lluitar fins al final i intentar mantenir la categoria. Sabem que serà complicat, perquè nosaltres, com hem dit, som un equip de poble sense diners, però sí, segur que la resta de plantilles per quedar-se i intentarem fins al final mantenir la categoria. Estaria bé que promocioni el Canet i que està aquí bé més els cartells. Ja sabeu, passeu al pavelló i t'informaran la Junta de Direcció Esportiva. A veure, tu digue'm una cosa, què és més fàcil per tu entrenaments que fa l'Adrià? Per tu? Pues les jugades, la intensitat i el físic és el que porta per intentar pujar. I entrenar els porters, entrenar això és molt fàcil? No és gaire fàcil perquè tens de fer cada dia exercicis diferents per poder millorar cada tècnica del porter. I Adrià, tot això que explica ell? Sí, no, la veritat que els porters treballen molt bé tant amb nosaltres, però després tenen l'entreno de l'Arnau, que un cop a la setmana estan, no sé si són 30 o 40 minuts, no, ben hechas, sí, se'ls emporta l'Arnau i la veritat que fan un entreno específic de porters i els jugadors estan sempre amb ben hechas amb mi i la veritat que molt contents, perquè gràcies a l'Arnau els porters milloren i els jugadors estan amb ben hechas amb mi i intentem que millorin cada dia. I l'última, el futbol sala, aquesta temporada, si guanyem la temporada o aguantem la temporada, tu què diries als jugadors, tot això? Dels petits o del...? Sí, el sènior i l'infantil. No, mira, jo amb els petits, la veritat que és el que parla amb Benecha, que la intenció és pujar. Sabem que és complicat perquè s'ha de guanyar la Lliga i guanyar una Lliga és molt complicat, s'ha de ser quasi tot de 10, però bueno, els nens mentre ho intentem, competeixin com fins ara, que ho intentin, que lluitin, que intentin millorar cada dia, que s'esforcin i si al final pugem, doncs molt contents i si no, doncs sempre i quan els nens s'hagin esforçat i hagin donat el màxim no es pot recriminar res. Ara el problema és quan els nens passin de tot, que no és el cas perquè els nens la veritat que, i tu ja els has vist entrenar, que s'ho deixen tot, corren, tenen unes ganes tremendes de millorar i bueno, si pugem ojalà i si no, no passarà. I amb el sènior doncs el mateix, intentarem pujar, intentarem mantenir-nos, que és l'objectiu. Estaria bé pujar. Sí, ojalà poguéssim pujar, estaria molt bé, estaria molt bé, però hem de ser realistes i l'objectiu és mantenir-nos, que ja és complicat, és prou complicat, però bueno, tenim aquí per quedar-nos i sobretot, com has dit tu anteriorment, Quique, tenim la millor afició del món i això ens dona moltes ales i intentarem lluitar pel poble, que el Canet s'ho mereix. I l'afició, la sòcia és important. Ja sabeu, si vols ser sòcia del Canet Futbol Sala, t'informes, saps alguna cosa com funciona aquest nivell? Sí, trobaràs la informació tant a l'Instagram com en el Facebook, però pots passar cada dimarts i dijous de 5 a 9 de la nit al pavelló i allà trobaràs el coordinador o el president que t'informarà de com poder apuntar-te al club. Moltes gràcies, no vull molestar més i moltes mercès per fer aquesta entrevista. Moltes gràcies a tu, Quique. Benecha, digue'm alguna cosa. Merci, Quique. Vale, guapo. Vinga, i bona sort i endavant. Bueno, ja ho sentit l'entrevista, ja saps, si vols parlar per entrevistes, vine al pavelló, vine a veure el sènior, a infantil, a totes les categories del Canet Futbol Sala, vine a veure el futbol sala, vine a veure aquests milions de persones que fa esport, vine a la il·lusió que tenen cada dia, venen cada dia a lluitar, a disfrutar, a passar-se bé, a guanyar partits i la il·lusió és important al pavelló municipal. Canet de Mar, des de 1982, el futbol sala que existeix. I el futbol sala sempre és molt important a nivell que juguen, que tenen interès, que tenen molt al seu cor les samarretes i bueno, ja saps, el Canet puja al pavelló, anima el Canet, vine al pavelló i fes sòcia del Canet Futbol Sala, que he dit abans, a l'Adrià, com a Benecha, que vingueu a veure els partits i endavant. Moltes gràcies a tots i a totes per l'interès, per la moral, per donar aquests premis a aquests nois i noies socis i sòcies i també als seguidors que van al pavelló a animar els nostres fills i filles. Vine al pavelló
i el Canet no és Canet, és més que un Canet. Som els millors. Moltes mercès. Fins a la pròpia setmaneta, les entrevistes d'en Quique, del Pillo Quique. Vinga, una abraçada.